a tothom! Enhorabona! La veritat és, moltes gràcies, és un honor, és un privilegi participar d'aquest moviment cada dia més gran, on hi ha tanta gent que està donant lo millor de si mateixa. La veritat és brutal. I això, malgrat el que diuen algunes i alguns, això no és només un problema de la gent que pateix una execució hipotecària o un desnonament. Això és un problema de tots i totes. Estem parlant de drets fonamentals, estem parlant d'habitatge, però també estem parlant de sanitat, d'educació, de cultura. Els drets fonamentals no es negocien! No es negocien! En sèrio, estic com moltes de vosaltres, estic super emocionada i sobrepassada completament per la situació. Fa 4 anys, quan vam començar a Barcelona, ningú es podia imaginar que hauríem pogut arribar fins on hem arribat, tampoc l'any passat. Estem fent que allò que semblava impossible sigui possible i no hem de parar, hem de seguir, sobretot, que això no es quedi aquí. Hem començat i això és només l'inici. Sí se puede, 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 sí se puede. Bueno, com sabeu, estem en un moment ara superimportant. O sigui, amb tota aquesta lluita que portem de 4 anys, però que en realitat també ve de lluites anteriors, que és la lluita pel dret a l'habitatge, en aquesta lluita hem fet un treball impressionant, aquestes més de 100 plataformes que hi ha a l'Estat, 40 a Catalunya, milers de persones que cada dia s'estan jugant el tipus i estan matinant per aturar desnonaments, per forçar els bancs a negociar, per fer allò que haurien de fer les administracions públiques. Milers de persones que ho estan donant tot i estan demostrant que sí, que es pot, que és qüestió de voluntat i posar-s'hi. És un honor participar d'aquesta mobilització i ara arriba un moment clau, perquè en tot aquest treball que hem estat fent de formigueta hem aconseguit moltíssim. La setmana passada vam aconseguir que una cosa que semblava impensable, que el Partit Popular, amb tota la seva arrogància, amb la seva majoria absoluta, amb el seu menyspreu cap als drets fonamentals, va haver de recular i va haver d'admetre a tràmit la iniciativa legislativa popular perquè no vam parar. Això per uns deia que això només ha començat i ara ve el més important. Han admès a tràmit la iniciativa legislativa popular on estan només les nostres 3 demandes de mínims, no de màxims, la dació en pagament retroactiva, la moratòria dels desnonaments de vivenda habitual i el lloguer social dels pisos buits en mans de la banca. Aquestes mesures no són negociables i ara s'han vist obligats a deixar-les entrar al Congrés. Però ara comença el tràmit i serà un tràmit per via d'urgència. Això vol dir que en poques setmanes es decidirà finalment quin és el projecte de llei que surt del Congrés. Aquest projecte ha entrat al Congrés no perquè cap força política hagi tingut la voluntat i hagi fet tots els esforços perquè entrés. L'hem fet entrar nosaltres. Ha sigut al carrer però ha entrat aquesta proposta a dins del Congrés. I per això ara no podem deixar la proposta ja sola. No podem confiar que sobretot aquests partits majoritaris que fins ara han estat sords i cecs, insensibles als problemes de la gent, als problemes del carrer, a les demandes ciutadanes, no ho podem deixar allà dintre. Hem de seguir nosaltres defensant-los a fora i a dins. Per això les properes setmanes són claus. Hem de mantenir la mobilització més que mai. Tenim la campanya d'escratge que ja s'ha explicat. Han de sentir el nostre alè dia i nit, que sàpiguen que no ens és igual i que no els deixarem estar, que els farem responsables del patiment de la gent i del proposta de llei que surti del Congrés. Per això més que mai us necessitem. Sisplau, us demanem que les properes setmanes, sobretot estigueu pendents la setmana vinent
ja farem públic a través de les xarxes socials diferents convocatòries perquè tothom ens ajudi a assenyalar els responsables, a assenyalar aquells que segueixen sense escoltar les demandes ciutadanes. De moment sabem que Izquierda Plural, Esquerra Republicana, BNG, Amaiur i finalment fins i tot el PSOE, que fins ara tampoc no ens havia recolzat, aquestes forces han dit que defensaran les mesures de la ILP i ho han fet per la mobilització ciutadana, no per la seva iniciativa. Després, de moment el que sabem fins a dia d'avui és que no s'han posicionat, no han deixat clara la seva postura els grups de Convergència i Unió, els grups de PNB, el grup UPN i UPyD, aquests encara no han dit quin serà el seu posicionament. Exigim que es posicionin ja. Volem saber quin és el seu posicionament davant d'aquestes mesures. I de moment també sabem que l'última cosa que ha dit el Partit Popular, que és qui té la majoria absoluta, el que ha dit és que admetia tràmit però que no permetria que s'aprovessin les 3 mesures tal com les havíem plantejat nosaltres. Per això avui estem davant del Partit Popular per assenyalar-los i dir-los culpables.